Bon dia. El meu nom és Paquita Tomàs. Soc mestressa de casa i amant de la cuina. Un bon dia, 11 de setembre de 2005. Començà l'emissió del programa de cuina d'IV3. Na Paquita, acompanyada de Naina Burgos, mostraren la bona cuina de les Balears a tots els illencs. Aquella temporada, com no, els convidats procedien de Mallorca, Formentera, Eivissa i Menorca. Amb un èxit aclaparador, el programa semblava tenir un futur assegurat. Així començàrem una segona temporada amb un ajudant nou, n'Òscar Martínez. Naina Burgos feia una secció de consells i aquella temporada la vàrem dedicar a la cuina internacional. Cuiners de l'Àfrica, de Suècia, del Perú i un amic que ens va ensenyar la cuina tailandesa. Seguint amb les temporades, arribàrem a la tercera. Va ser la temporada en què l'ajudant de na Paquita va fer un canvi que, fins i tot, pareixia una altra persona. Els convidats es dedicaren a un altre tipus de cuina, les autonomies d'Espanya. Cuina basca, castellana, valenciana i alguna altra curiositat, com l'escultor de verdures que va deixar estorats els nostres telespectadors. L'èxit va continuar al costat del programa i varen fer la quarta temporada amb una secció nova, la cuina casual, que va ser presentada per na Paquita i en Quico Martorell. Però allò millor només s'acabava de començar. Els convidats eren gent coneguda, com la guapa Victoria Maldi, els divertits Torito i el Casta, i per als més petits, na Neus del món d'enguany. Hola, Paquita! Hola, com ha anat, Neus? Molt bé! Ara ja estem a la 5a temporada, i qui sap? Hola, família. Vos presentaré el plat d'avui com si fos una pel·lícula. Serà més entretingut.